les jornades el que pretenem és marcar els objectius en la negociació col·lectiva doncs, pel 2018 i els nostres objectius principals doncs, són els convenis col·lectius sectorials per lluitar contra els convenis col·lectius d'empresa que el que fan és precaritzar les condicions de treball. Parlem de la necessitat de pujar els salaris. I sabíem que la diferència entre els salaris de la persona que treballa, que cobra menys d'una empresa i la persona que cobra més d'una empresa, doncs eren unes diferències absolutament abismals. Hi ha empreses que són 500 vegades més, hi ha empreses de mitjana que són 119 vegades més el que cobra el salari mitjà que no pas un directiu d'una empresa, i des de la UGT de Catalunya entenem que això sí que genera fractura social al nostre país. Aquesta és la nostra gran fractura social entre rics i pobres. És en aquest sentit que fem i apel·lem a la negociació col·lectiva com a mecanisme per redistribuir la riquesa a casa nostra i per acabar amb aquestes absolutes desigualtats. Portem absolutament doncs, 7 anys de pèrdua seguida de poder adquisitiu, aproximadament un 7%, que reivindiquem increments salarials d'un 3% aproximadament. Un 3% que ens permeti, en primer lloc, afrontar els increments previstos de l'IPC, que ens permeti absorbir els increments previstos de la productivitat, però que també ens permeti començar a recuperar aquest poder adquisitiu. És veritat que s'ha d'anar modulant per sectors aquest increment del 3%, però el que sí que ens hem de posar com a objectiu és millorar els salaris més baixos. No hi pot haver cap treballador que tingui un conveni que aquest conveni permeti que cobri menys de 1.000 euros. Ja no hi ha cap excusa perquè els salaris continuem perdent poder adquisitiu. També aboguem per la necessitat de que hi hagi un registre de la jornada i del control horari, perquè es fan a Catalunya moltíssimes hores extraordinàries que no es remuneren, i això no ho podem permetre. Per tant, doncs, volem que els convenis col·lectius doncs, hi hagi l'obligació de l'empresa de registrar les jornades de treball doncs, perquè ningú treballi gratis. També parlem de que a igual treball, igual sou, doncs, per lluitar contra les empreses multiserveis, les falses cooperatives i els falsos autònoms, que al final són fórmules de precarietat inventades doncs, per no complir amb el que s'estableix als convenis col·lectius sectorials. I per tant el que volem és que els convenis col·lectius sectorials tinguin clàusules que impedeixin que mitjançant la subcontratació s'apliquin doncs, convenis col·lectius propis i que hi hagi treballadors contractats directament per l'empresa que tinguin un salari i treballadors que facin la mateixa feina contractats a través d'una empresa multiserveis doncs, que cobrin la meitat. També parlem de la necessitat d'establir clàusules d'igualtat, de convertir la igualtat en real, doncs per lluitar contra tots els tipus de desigualtat i per acabar amb la bretxa salarial. Mentre que les reformes laborals no es deroguin, doncs, el conveni col·lectiu és l'eina fonamental doncs, per poder distribuir la riquesa i per poder tenir condicions de treball i de vida dignes. A més d'aquests 10 del decàleg, també tenim una pàgina web en la que hem introduït tot tipus de clàusules en matèria de salaris, de jornada, d'igualtat, en matèria de com actuar davant de les noves tecnologies, clàusules relacionades amb el dret de la desconnexió dels treballadors, clàusules doncs, per lluitar contra que s'utilitzi la figura dels becaris per cobrir llocs de treball fixos i que per tant doncs, que els becaris tinguin la formació necessària i que no facin una feina, i tot un tipus tot el que nosaltres entenem que ha de tenir un conveni col·lectiu doncs, per aconseguir aquestes condicions de treball dignes.